Pensant en què fer per fer que la gent del meu voltant sigui feliç, he començat com publicar un primer llibre, com aconseguir vendre 1.618 exemplars. He continuat per la Boler Rambla, l'Elèctrica, els Cornes, els Atolons, les Gràcies de Gràcia, Semestec. I ara se m'ocorria que potser fora bo enviar-li una carta a la Colau interpel·lant que estem en l'any 2020 i és l'any de les persones de qualitat. Se m'ocorria un plan per reconquerir Barcelona, i despertar de nou el seu ànima. El cor de la ciutat torna a bategar, sístol, diàstol, sang, més una substància que facilita despertar el vostre potencial, els somnis i les il·lusions. Cada dia 20 de l'any 2020, cada un dels mesos, les peces per al canvi, el canvi i les persones.